ha terres carregades de llegendes i d'història, però hi ha una terra que és llegenda i història. Escòcia. Els germans Wallace i l'espasa de Sir William. Una novel·la de Sis Olagares. Els germans Wallace estan a punt de descobrir que el passat més remot i la més prodigiosa fantasia es poden trobar ben a prop de nosaltres. Un antic manuscrit. Una família disposada a viure una apassionant aventura. Un secret llegendari. Algú que vigila des de l'ombra. Dos germans estan a punt de descobrir que, a les profundes aigües del llac Ness, les llegendes més extraordinàries es poden fer realitat. Una novel·la de misteri, de fantasia i d'aventures trepidants on tot és possible. A Escòcia, la terra on comencen les llegendes i les històries dels germans Wallace. Aventures que poden seguir a qualsevol lloc del món. Els germans Wallace i l'espasa de Sir William. Una novel·la de Sis Olagares.